A la manualitat d'avui aprendrem com fer un simpàtic punt de llibre. Només necessitarem goma eva, palet de gelat de color groc, cola, tisores, ullets i retolador negre. Comencem. Agafem el palet de gelat groc i li dibuixem unes ratlles. Així. Després li apeguem els ullets i dibuixem la resta de la cara, és a dir, el nas i la boca. Amb la goma eva fem les orelles del nostre tigre. I ja tenim un divertit punt de llibre per a gaudir encara més de la lectura. Descobreix moltes més manualitats al nostre canal. Fins aviat!